estat xerrant del preu de la llum. Ahir també ho vam fer, però és que ahir el preu de la llum, el preu majoritari, del majorista de l'electricitat, el preu majorista de l'electricitat, ahir pujava un 2,18% per situar-se en els 84,25 euros per megawatt hora. Això era el preu mitjà diari. Però és que avui està entre els 95 i els 100 euros. I el divendres passat va arribar, crec que als 120 euros. Déu-n'hi-do. Però encara si busquem xifres del 2017, va arribar als 185 euros. Hi ha notícies del 2017, doncs, justament de les queixes per aquest preu abusiu de les elèctriques. Aquí a l'estudi tenim el regidor, l'Andrés Medrano, regidor del Servei de Sostenibilitat, Medi, Recollida, Tractament, Eliminació de Residus i Rubí Brilla. I el 2017, ja quan es parlaven d'aquests preus abusius, l'oposició doncs, ho criticava i allà estava Units Podem també. Ara Units Podem doncs, està en el govern. Què passa amb les elèctriques, amb aquest preu majoritari, en plena pandèmia, amb les crisis actuals que hi ha i que continua pujant aquest preu majoritari de la llum? Com es pot arreglar això? Bon dia. Bon dia. En primer lloc. Doncs, com es pot arreglar? Una manera d'arreglar-ho és que no estigui tot el sistema en tan poques mans. La situació que tenim a Espanya és d'oligopoli. En poques mans i molt grans està tota la cadena. Són els mateixos, entre cometes, els que produeixen, els que acaben distribuint i els que acaben sent els comercialitzadors. Per tant, si tu en una subhasta, que és el sistema, el mecanisme que hi ha per determinar el preu de l'energia, ets qui fa la puja però també qui fa l'oferta, és fàcil que aquest preu sigui certament trampós al final. De manera que tot està pensat perquè mai perdin i tinguin un guany garantit. Evidentment, la nostra oposició política, que el nostre programa, el que incloia és tot un canvi d'aquesta regulació i amb una entrada de nous actors, amb una diversificació del sector, amb una potenciació dels petits agents dins d'aquest mercat, de manera que no siguin sempre les 5 grans les que ho determinin tot, fins i tot amb una presència pública prou forta, fins i tot com a productor d'energia, de manera que sigui un agent decisiu i que aquest equilibri que sempre la balança cau d'un mateix costat doncs canvi, certament. Però quina és la força real que pot fer un govern davant d'un oligopoli amb molts interessos? Tot això està legislat, és a dir, sí que es va liberalitzar el mercat elèctric, no la distribució, però sí que tota la producció i la venda de l'energia. Aquesta liberalització està regulada, doncs llavors part d'aquests canvis poden venir perquè qui controla, que és la Comissió Nacional, doncs sigui més curosa, faci el control d'una manera molt més estricta, però sobretot ha de venir d'un canvi de tot el sistema. És a dir, si són pocs agents, encara que sigui un mercat lliure, sempre vindrà determinat per polítiques de trust, d'acords una mica amagats, si vols, però que al final acaben repercutint en un desequilibri. Calen canvis legislatius i calen actuacions. Avui, de fet, parlarem d'alguna de les figures que poden empoderar a les administracions locals, que poden empoderar els petits consumidors, de manera que no siguin presoners d'aquest sistema controlat per pocs. Estàs parlant de les comunitats energètiques. Correcte, comunitats d'energia local, sí. Rubí doncs, és una de les 50 entitats locals que reclamen com a comunitat energètica més protagonisme, veritat, i recursos per a aquesta transició cap a una comunitat local d'energia. Quina és la petició que voleu fer? O primer, anem a començar. Sí. Primer, on som? Quins són els límits com a comunitat energètica que tenim, cap a on volem anar i on són els límits? Quins són els obstacles per part del govern que hauria facilitar? El que s'ha produït és una consulta pública perquè la figura de les comunitats energètiques locals és una transposició d'una directiva europea que s'ha de reflectir en un text legal aquí a Espanya. Llavors l'IDAE ha obert aquesta consulta pública i tota una sèrie d'ajuntaments ens hem posat d'acord en fer un posicionament conjunt, de manera que hem compartit totes les demandes que volem que reflecteixi aquesta transposició legal.
Què volem? Comunitats d'energia, fins ara, de manera informal, existeixen. Existeixen grups de persones, de petites empreses, fins i tot d'administració local, que s'associen per produir energia. I també energia que acaben consumint ells mateixos. Per tant, s'estan alliberant d'aquest sistema que hem parlat al començament. Però volem anar molt més enllà, perquè ara mateix ho fan amb limitacions molt importants. Per exemple, si vols compartir energia, l'energia que produeixes, tens un radi de 500 metres. Per tant, si imaginem una empresa d'un polígon té un sostre fotovoltaic que produeix energia elèctrica, això no ho podrà compartir amb una empresa que estigui més enllà de 500 metres. I aquesta és una limitació molt gran. A part, només poden treballar amb baixa tensió, no poden treballar amb mitja tensió. Tenen el topall de 110 quilowatts. Clar, i això és un problema, suposo, també per la indústria. Això és un problema per si tens una gran capacitat de producció. Si tens una gran capacitat de producció perquè aquesta comunitat energètica local té una dimensió prou gran per produir aquesta potència, tu no pots volcar, no tens accés a aquesta xarxa de mitja tensió. Com que has de volcar a la xarxa de baixa tensió, doncs això és un limitant important. Hi ha molts altres limitants. Per exemple, la xarxa. Qui és l'amo de la xarxa? Doncs ara mateix la distribució està molt controlada i està en un règim de concessió. Aquí tenim Endesa, que és qui té la xarxa. Llavors, aquestes comunitats locals d'energia, el que demanem és que puguin ser posseïdores de xarxa, fins i tot. De manera que s'alliberarien de manera doble d'aquest control i podrien ser més lliures. Ara mateix han de volcar l'energia a aquesta xarxa i les condicions a les quals la volquen no sempre són transparents i no són homogènies a tot el territori. També és important que aquestes comunitats locals d'energia, a part de produir energia, puguin comprar energia en el mercat majorista. Ara mateix no poden anar al mercat majorista a aquestes subhastes i compren com si fossin minoristes. Això també és un hàndicap. Facilitar tota la burocràcia, perquè fins ara, com que legalment no hi ha una figura jurídica ad hoc, és molt dispersa la legislació, la manera de constituir-se, i el que demanem és que l'IDAE publiqui uns documents models per als estatuts de les comunitats d'energia local, que creï una legislació que sigui homogènia a tot arreu, de manera que es faciliti, perquè molta gent ara mateix té la intenció de crear aquestes comunitats, molta gent, i quan dic gent parlo de ciutadans, d'administracions locals i d'indústries, que de facto estan treballant com a comunitats locals d'energia, però amb unes constriccions i una zona de grisos massa important i que els limita molt. Qui ha posat aquestes limitacions? Evidentment, les limitacions són les que venen marcades per la llei, no? La llei que marca l'electricitat al nostre estat. I llavors això és el que volem que canviï. A qui interessa que aquestes limitacions estiguin com estan? No sé si m'he explicat. És evident, t'has explicat i amb la teva pregunta està la resposta implícita. És a dir, interessa qui té posició de domini. Quan tu tens posició de domini d'un mercat, no vols que entrin nous agents i sobretot que aquests nous agents no puguin actuar d'una manera absolutament radicalment diferent a la que tu actues, perquè un condicionant important de les comunitats locals d'energia és que no han de tenir ànim de lucre, han de tenir un retorn social i han de tenir un retorn ambiental. O sigui, estem parlant d'una situació completament diferent. No són empreses que es dediquen a això perquè generen un benefici pels seus accionistes, sinó són agrupacions de gent amb una figura jurídica de vegades propera a la cooperativa, que com que tenen interès com a propis consumidors, el que fan és generar l'energia, distribuir l'energia, però amb aquestes obligacions mediambientals i socials. Una qüestió també ara important, les comunitats d'energia local no poden oferir el bo social, estan limitades, però el que volem, el que hem demanat totes les ciutats que hem signat aquest document a l'IDAE, és que puguin oferir les comunitats locals d'energia aquest bo social també. Explicar per què seria el bo social. El bo social, evidentment, és el que s'aplica a famílies, consumidors en situació de vulnerabilitat, de manera que garantitxes una tarifa reduïda que permet el seu accés a l'energia. Llavors això està molt controlat, està molt limitat i seria una de les parts d'aquesta responsabilitat social de les comunitats locals d'energia. Comunitats
que el que farien és, o podríem fer, tal com demanem, produir l'energia, emmagatzemar l'energia, distribuir l'energia, tenir programes d'eficiència energètica, ja seria més enllà del que fa una elèctrica, tenir programes de mobilitat elèctrica, seria una transposició del que volem que sigui la transició energètica amb agents locals que la seva motivació per participar-hi no és generar un benefici econòmic. I per què aquest oligopoli amb la seva influència en el govern us hauria de deixar de fer això? M'estic explicant. Quines possibilitats teniu de tenir d'aquest pastís gran que és el de l'energia i que ja allà com el senyor de los anillos, esto es mío, que vosaltres tingueu la possibilitat a través d'aquesta resposta del govern i que no quedi més en... Això és un dret, o sigui, la directriu europea determina que és un dret produir i autoconsumir energia. Ja han quedat molt enrere els temps de l'impost al sol i altres situacions. Com que això és un dret, ara s'ha de transposar a la legislació nacional. Ara poden dir que sí, que és un dret, però és un dret... Com és un dret a l'habitatge i moltes persones amb 30, 40, 50 anys no tenen habitatge. Que realment no s'acaba de poder exercir al 100%. És això, s'ha fet un mercadeig també des del 2008 i és un dret recollit, fonamental. Sí. O sigui, que sigui un dret no vol dir que no es tradueix en que de facto doncs, tothom tingui un accés a un pis, a un lloguer, a una propietat, i estic pensant que, tal com dius, l'energia és un dret, però... És un dret, però quan tu tens la capacitat de produir la teva pròpia energia i ningú et pot limitar aquest dret, quan tens el dret a volcar aquesta energia, a compartir-la de manera dinàmica, aquest és un concepte interessant. O sigui, fins ara tu la pots compartir amb aquest límit de 500 metres, però d'una manera estàtica. O sigui, tu tens un acord amb el teu veí i com que tu et sobra energia, el 10% li traspassaràs amb ell. Però el que volem és que sigui dinàmic, és a dir, que una comunitat d'individus, d'empreses, d'institucions puguin compartir en funció de les seves necessitats del dia a dia doncs, l'energia que els hi sobri, perquè si no estem en un problema d'ineficiència bastant palmari que fa menys interessant la figura de comunitat energètica local. A Rubí, si aconseguíssim això, com es traduiria? Imaginem que tenim la comunitat energètica que hem aconseguit que això, doncs, ojalà, doncs, caure a aquestes limitacions. Com es tradueix? El que demanem aquí tots els ajuntaments que hem signat aquest manifest és que es creï la possibilitat. La possibilitat que ja hem descrit abans. Quan es crea la possibilitat, després tu l'aprofites a la mesura de les teves capacitats i dels teus plans. De fet, a Rubí ja tenim autoconsum compartit a les indústries, però amb aquests limitants. Com s'aprofitaria? Doncs s'aprofitaria, per exemple, que aquestes iniciatives a polígons industrials podrien ser transversals a tota la ciutat, perquè a l'àmbit territorial d'una comunitat local d'energia pot ser municipal i fins i tot demanem que pugui ser comarcal. Llavors, si ja estàs amb aquesta economia d'escala de tot un municipi, les solucions són molt més flexibles, molt més aplicables. El sostre municipal, el sostre d'edificis públics. Doncs ara mateix, si tinguéssim, que és la nostra intenció, més fotovoltaica als sostres de les escoles, pensa que una escola és un edifici que està tancat més de 3 mesos a l'any i que només treballa 5 dies a la setmana. Són molts dies que s'estaria produint energia i que tu hauries de poder volcar al barri, per exemple. Doncs que es pugui volcar al barri amb tota la flexibilitat que demanem que inclogui aquesta figura ad hoc per les comunitats locals d'energia. Quin seria el següent pas? Ara heu reclamat aquest protagonisme, per on va ara aquest caminet? On estem? En quin puntet? Un cop ha acabat la consulta prèvia, que va acabar el 2 de desembre, vam traslladar el nostre posicionament. L'IDAE ha de considerar això, o ha d'incorporar la mesura que ho cregui oportú al text que proposarà, i llavors, dins de la ruta legislativa, doncs, ha d'anar al Ministeri, ha de fer la proposta, això ha d'anar al Parlament, o sigui, no serà segurament ràpid, però passarà. Passarà perquè és la transposició d'una directriu europea. I aquí a l'estat espanyol tenim especialitat en dilatar molt aquestes transposicions, però cada cop ens apreten més de que aquesta dilació
doncs no pot passar certs límits. Tenim l'esperança de que dins d'aquesta mateixa legislatura es pugui aprovar un marc ad hoc per les comunitats locals d'energia. Parlaves d'Europa, hi ha propostes existents a Alemanya, Portugal, Irlanda o Polònia, no? Sí, cada país ha transposat la directiva de la seva manera. Hi ha una situació de base d'idiosincràsia aquí al nostre estat, és que l'activitat associativa de la gent és molt baixa. Hi ha altres llocs com, per exemple, Alemanya, o fins i tot Irlanda, que ja hi ha aquest tarannà. Llavors, aquesta primera barrera mental ja la tenen guanyada. I fa molt de temps que treballen. Per exemple, a la regió de Múnich tenen unes comunitats locals d'energia brutals. Però és que el marc legislatiu és molt diferent, no? El marc legislatiu és diferent, però el que importa al final en relació a això és la transposició de les directives europees i al final una voluntat d'aquestes directives que hi sigui més homogeni entre els diferents països. Llavors, aquí tenim més terreny a recórrer, però l'haurem de recórrer perquè la directiva diu el que diu. A Portugal també tenen iniciatives prou interessants. De fet, aquí a l'estat espanyol, al País Valencià, hi ha molta cooperativa, molts municipis, cooperativa elèctrica, que ja ha recorregut a la seva manera aquest camí per altres circumstàncies històriques. O sigui, són zones que no tenien electrificació en el seu moment, però sí que tenien indústria tèxtil o d'altra, i llavors van generar aquestes comunitats locals d'energia. I ara estan molt més a prop d'aprofitar aquestes noves figures legals per tenir la seva comunitat. Aquí a Catalunya doncs, no hem recorregut aquest camí, no hi ha aquesta història de comunitats locals d'energia, però ara el que volem és que l'oportunitat es consolidi, que el marc legal sigui clar, que les garanties estiguin establertes i el xup-xup està, la necessitat està, la transició energètica és obligada, o sigui, els índexs una cosa que facilitarà aquestes comunitats és la descarbonització de l'economia, la descarbonització de la generació d'energia, perquè tota energia local primer és molt més eficient i no la faràs amb una central de cicle combinat. Cap comunitat local d'energia farà això, sinó tot serà energia sostenible i renovable. Rubí, que fa moltes coses bé i és pionera en molts temes energètics, amb Rubí Brilla, que la copien, que treballa molt en aquest tema de comunitats energètiques, que es van començar a instal·lar també panells fotovoltaics per produir energia de forma col·lectiva, d'autoconsum al sector industrial. Vosaltres que sou pioners i no resulta frustrant trobar-vos dintre del que podríeu arribar, dintre del camí que esteu fent amb aquestes directives, amb aquestes limitacions? Seria especialment frustrant si no hi hagués un horitzó de que canviïn, i precisament el que estem fent és canviar-les. Per tant, és al contrari de frustrant, és estimulant i el que estem ara és en un moment de valorar totes les possibilitats que aquesta figura ens donaria, com a ciutat i com a comarca fins i tot, perquè hem de pensar també a nivell comarca si el que hem demanat és possible, que les comunitats locals d'energia tinguin aquesta dimensió. Quins projectes teniu més dintre com a comunitat energètica, com els panells que s'estan fotovoltaics instal·lant dintre del sector industrial? Primer, aquest que has comentat, expandir-ho. El que volem és que aquesta primera situació d'èxit, que ja s'ha concretat amb la instal·lació dels panells, s'ampliï al mateix polígon i viatgi a altres polígons. Tenim una reunió en un parell de setmanes per presentar-ho a altres empreses. Reforçar tota la part de comerç, tota la part de compra compartida. La compra compartida d'energia genera una posició més avantatjosa per qui compra energia i el que volem és reforçar aquest grup de compra que tenim en marxa. Tot el que és el sostre públic, doncs estem redactant un projecte molt ambiciós que ha d'incloure tot el sostre públic de la ciutat de manera conjunta i que puguem posar fotovoltaica de manera que això no sigui finançat amb diners públics d'entrada, sinó que es financi amb la mateixa energia produïda. El sostre públic estem entenent... Tots els edificis públics de la ciutat. Tots els edificis públics de la ciutat, sí.
poliesportius... Que això, superfície, teniu calculada més o menys quan seria o no? Sí, però ara no t'ho diré perquè no ho tinc al cap. Però sí, evidentment tot això està calculat i els estudis de sostre s'han començat a fer, s'han fet les visites de camp a tots els sostres. Per tant, aquesta informació tècnica s'està generant. Ara la facilitat de portar-ho a terme vindrà donada, evidentment, per la part més lenta, que és la administrativa. Clar, llavors hi hauria una inversió inicial que s'hauria de fer per les plaques fotovoltaiques que després... Aquesta inversió inicial no la faríem amb diners públics. No. La faria l'empresa que optés a posar totes les plaques. I llavors ens estalvi, perquè seria una inversió realment de diversos milions d'euros, i llavors el que volem és que qui sigui faci la inversió i aquesta inversió la recuperem tots amb l'energia produïda. I això es faria per un concurs públic? Evidentment. Evidentment. Sí. I això us permetria fer totes aquestes idees que teniu de la compravenda... Clar, perquè una comunitat local d'energia no té necessàriament per què ser productora d'energia, però una de les virtualitats és que sigui productora d'energia. Si tu estàs produint la teva pròpia energia, doncs tens aquesta capacitat. Clar, hi ha llocs com Barcelona, amb la incineradora, o altres llocs que tenen capacitat de produir energia. Doncs aquí la capacitat pública de produir energia està molt limitada. Què volem fer? Augmentar-la. Esperem que pugueu vosaltres, doncs, aquests entrebancs que teniu i aquestes limitacions, amb aquest optimisme i amb aquesta força que heu demostrat amb el Rubí Virilla, amb tots els projectes segur que sí, que teniu. Perquè no és una qüestió ja només de Rubí Virilla, perquè seria molt heroic pensar que això podem canviar la legislació sols, sinó que tot el marc europeu determina que hem d'anar per aquest camí. Llavors nosaltres el que intentem amb altres ajuntaments és que anar el més ràpid possible i de la millor manera. El més ràpid possible, podem fer un càlcul de temps? Quan podia trigar? De quants anys estem parlant? Com t'he comentat abans, l'objectiu és que dins d'aquesta mateixa legislatura sigui això una llei, la figura de comunitats energètiques estigui reconeguda com a tal i per tant es pugui començar a implementar. Mentre no estigui implementada continuarem treballant amb les limitacions que tenim i quan ens treguin les limitacions creixerem. Vale, imaginem que dintre de la legislatura s'aconsegueix fer, quan trigaria després? Això depèn de cada iniciativa, és a dir, un cop el marc legal està establert, posar-ho en marxa, de fet, moltes vegades no seria posar-ho en marxa, sinó seria les que estan en marxa, adaptar-se i aprofitar aquest nou marge de creixement. Andrés Medrano, regidor del Servei de Sostenibilitat, Medi Ambient, Recollida, Tractament i Eliminació de Residus i Rubí Virilla, moltíssimes gràcies. A tu.